Manifestants i conductors han mostrat avui de matí el seu malestar per haver de seguir pagant el peatge del túnel de Sóller. Avui, aquesta imatge havia de passar a la història. Per a la suspensió del rescat per part del jutjat del contenciós administratiu número 3 ha aturat aquesta actuació. L'empresa Globalvia va presentar a mitjan agost una demanda de mesures cautelaríssimes, al·legant que el preu que oferia el Consell de Mallorca pel rescat no era suficient. Els col·lectius afectats lamenten aquesta situació. El que lamentem és que no hi hagi unitat ni consens dins tots els partits polítics per el tema de rescat. Deseamos que el Consell ponga todos los medios para que este túnel sea gratuito lo antes posible. Els baldes dels dos municipis més afectats, Bunyola i Sóller, han donat suport a aquesta concentració i s'han mostrat en desacord amb l'actuació de l'empresa concessionària. Globalvia no és una empresa que visqui només del túnel, són 24 infraestructures, que CR2 de Madrid, que costarà 1.000 i pico d'euros rescatar-la, és de Globalvia, i aquí ningú diu res. Tenim l'autopista o l'autovia que va cap a Manacor, que pagam entre tots, mentre que aquí només pagam els que empleem el túnel. Era el moment que tots véssim estar més iguals. Des del Consell de Mallorca lamenten que el que avui havia de ser un dia històric pels mallorquins i sobretot pels sollerics i bunyolins s'hagi instrumentalitzat políticament. El Partit Popular en aquest moment està molt content de que avui el túnel de Sóller sigui de pago. Crec que li ha d'explicar als mallorquins, perquè és un poc difícil d'entendre. Defensar els interessos de Globalvia, de l'empresa, i alegrar-se que els mallorquins paguin 5 euros per passar pel túnel de Sóller cada pic que passin. Des de la institució insular confien que el jutge resolgui aquesta qüestió en un parell de mesos.